Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, ¿y cómo están? Espero que estén muy bien y que el video de hoy les guste porque llevan mucho tiempo pidiéndome en los comentarios que haga o que hable sobre este tema. El tema del que hablaré hoy es bastante complicado y quizás queden con algunas dudas porque obviamente no es lo mismo que en un salón de clases que ustedes pueden estar estar presentes y preguntarles a los profesores que vuelva a repetir o que aclare ciertas dudas que seguramente tendrán. Como siempre, pues a partir de ahora comenzaré en catalán y, bueno, como siempre desde hace algunos videos. Comenzaré en catalán y el tema que veremos hoy, como lo dice el título, es las vocales. Pero antes de comenzar con el video, bueno, quería recordarles que tenemos Instagram, que es idioma-música, con K al final, para que puedan seguirme por allí. Intento colocar contenido a diario, aunque sean historias. Todo el contenido que hay en el canal es en catalán. Y a partir de ahora intentaré, ya que no puedo colocar muchos videos, intentaré colocar imágenes y explicarles cositas acerca de... Es mi gato. Explicarles cositas acerca de curiosidades y cosas sobre Cataluña, sobre la cultura, sobre las tradiciones, así que espero que les guste. Bé, i com he dit, començarem a parlar de les vocals. Les vocals són 5, al igual que el castellà. Però què passa? Que, com el francès, tenen sos diferents, depèn de l'accentuació que tinc. I si són, no només d'accentuació, sinó si són vocal àtona o tònica. Per això he dit que aquest tema és complicat perquè heu de saber tot aquest tema d'àtona, tònica, al castellà i tenir-ho molt en compte a l'hora de pensar com en teoria o s'hauria de dir una paraula. Comencem amb la A. La A, al català sempre la trobareu accentuada quan porta accent obert. L'accent obert és el que no es fa en castellà. Llavors la A, quan va accentuada, que no sempre va accentuada, s'accentua amb l'accent obert. Tenim l'E i aquesta lletra potser és la més complicada amb l'O, perquè és la que porta més problemes a l'hora de saber si s'ha de dir oberta, si s'ha de dir tancada, si ha de portar accent obert, si ha de portar accent tancat. Sobretot a l'hora d'escriure és més complicat que a l'hora de parlar, perquè a l'hora de parlar potser, com copiem els sons que escoltem, ens és una mica més fàcil saber com dir una paraula, per exemple, jo que sé, sencer, no direm sense, per dir algun exemple, no? Llavors tenim que la E no és com la, que sempre va oberta, la E pot ser oberta o tancada quan s'accentua. Aquí va el problema, que no sempre està accentuada. Quan està accentuada potser tenim clar com l'hem de dir, perquè clar, si diem cotxe, no és el mateix dir que cotxe. Aquest és un tema que jo sé que a molts de vosaltres us té una mica, no sé, us porta una mica amb mals de cap, perquè a mi aquest tema em va costar molt, no d'entendre-ho, perquè és un tema fàcil d'entendre. La qüestió està a l'hora de practicar, saber fer-ho. Llavors, com deia, la E pot ser oberta, pot ser tancada. La diferència,
a l'hora de la pronunciació. Per això sempre us he repetit moltes vegades que és molt important escoltar, escoltar i escoltar i escoltar i escoltar català. O qualsevol idioma que vulguis aprendre. Per què? Perquè si no escoltes no saps com has de dir una paraula. I si no saps com l'has de dir, tampoc sabràs com l'has d'escriure. Llavors, la E o l'E, com he dit abans, pot ser E tancat, E obert. Sé que sembla una mica tonta, però això ho hauria de fer vosaltres davant d'un mirall, d'un espejo. Per què? Perquè això us ajudarà a veure la boca, la vostra boca, saber quin moviment esteu fent i així també identificareu el moviment a l'hora de mirar una persona quan parla. I també us escoltareu la diferència perquè podeu fer això que faré ara. Noteu la diferència del so? Comença molt pla, molt, no sé com dir, com molt net, per dir-ho així, i a mesura que vaig obrint la boca va canviant, òbviament, perquè això que tenim dins és una caixa de ressonància que depèn de com sona d'una manera o d'una altra. Per això la gent, quan parla català, potser se li escolta la veu una mica més greu, o sigui, més grave, perquè el català és com el francès, o no tant, però una mica, que és un idioma molt gutural, o sigui, molt de garganta, per dir-ho així, no? De coll. Llavors, feu això, noteu la diferència. Clar, no anireu pel carrer ni això fent això, però això, o sigui, serà una cosa que us ajudarà, que és com una pràctica que haureu de fer per anar de mica en mica millorant la pronúncia. Llavors tenim la E, que pot ser oberta, pot ser tancada. Com he dit, al final veurem exemples. Després tenim la I, o l'I. L'I no té cap secret. L'I sempre s'accentua tancada, sempre, perquè la I mai diràs I, perquè no sonaria a la lletra. Llavors és I i sempre serà I tancada, no té cap secret. I no té cap història de que soni diferent ni res. Per això passem directament a l'O, que l'O sí que és diferent. Per què? Perquè l'O, al igual que l'E, pot ser tancada i pot ser oberta. Hem de fer el mateix exercici que hem fet abans amb l'O. Com ho fem? Fàcil. O, o, no sé si escolteu, no estic cantant. No sé si escolteu la diferència. Una és O i l'altra és O. Al català hi ha paraules monosíl·labs que només es diferencien per com es pronuncien. Llavors, tenim los i los. Los i los. Un és los del hueso i l'altre és los de l'animal, oso. Llavors, és molt important saber com pronunciar aquestes paraules. A mi encara em costa i tinc el nivell C, o sigui, no és una cosa que aprendreu ni que sabreu d'aquí a demà ni amb aquest vídeo. No faré de profe perquè amb això només vull que tingueu una idea del per què moltes paraules sonen diferents, encara que estiguin escrites amb altres lletres que no sonen a la paraula. És a l'hora de la pronúncia. Llavors, al igual que la E, la O pot ser oberta o tancada. I per últim tenim la U. Tenim la U, que sempre, al igual que la I, és tancada. No té cap secret, no té cap història, no pot sonar diferent. Què passa? Que
Com he dit abans, aquesta és la manera d'escriure-les. Vale? Però hi ha una cosa que es diu vocal àtona. Què vol dir això? Vale. Tenim que una paraula té totes aquestes lletres, tinguin accent o no. Però normalment una paraula és de més d'una síl·laba i normalment també cada síl·laba porta una vocal. Què volem dir o a on vull arribar amb això? Si a una paraula tenim, per exemple, 3 síl·labes, òbviament, o el més normal seria que aquestes 3 síl·labes portin alguna vocal. I d'aquestes 3 síl·labes, una de les 3 serà la síl·laba tònica, o sigui, la síl·laba forta, la síl·laba que té tot el pes de la paraula. Llavors tenim, per exemple, arribar. Arribar significa llegar i no porta accent. Com sabem quina és la síl·laba tònica? Hem de fer separació de síl·labes i seria arriba. Si fos la síl·laba tònica, la A, seria arriba. Llavors, no és la A. Si la síl·laba tònica fos la segona, ri, seria arriba. No és la ri. Llavors em queda va, no? Arribar és la última síl·laba. Què hem fet amb això? Clar, aquesta paraula no té accent i, òbviament, si no té accent, no és igual que la paraula camió, per exemple, que sí que en té accent, és un accent a la O i és tancat. Ja sabem que la O és la síl·laba tònica d'aquesta paraula. Però què passa? La resta de síl·labes, ara, com ja tenim la síl·laba tònica, passen o són, o les identifiquem com a síl·labes àtones. I com he dit abans, existeix la vocal àtona. La vocal àtona ens diu com haurem de dir, o ens explica, ens ensenya, com hauríem de dir les vocals que no siguin les fortes. La I sempre serà I, encara que sigui àtona. La A sempre serà A, encara que sigui àtona. La E, no, per exemple. I la O tampoc. Per això heu escoltat moltes vegades la paraula, per exemple, del verb que hem dit abans, arribar, el present de la primera persona seria arribo. Jo arribo. Per què es diu arribo si acaba amb o? Es diu arribo perquè si fem lo de les síl·labes tòniques i àtones, tenim arribo. No és la síl·laba tònica, no és la A, perquè seria arribo. La síl·laba tònica és la ri, perquè és arribo. Si fos el bo, seria arribó i portaria accent. Això ja són temes de teoria d'escriptura. Però això no ens interessa. La qüestió és, si tenim que és arribo, A passa a ser vocal àtona i bo passa a ser, la A passa a ser síl·laba àtona i el bo també passa a ser síl·laba àtona. Llavors tenim que si són síl·labes àtones, la O es pronuncia com una U. No exactament com una U, perquè no dic arribo, dic arribo. La diferència, molt mínima. La diferència és una... Sempre li dic a tothom que li intento explicar aquest tema que seria com si volguessis dir una O amb la boca d'una U. O sigui, no és el mateix dir O que dir U. No sé si m'heu escoltat. No he dit ni O ni U. He dit O. No sé si se m'entén gaire.
Aquesta és més o menys la idea amb la O. Amb la E passa que sempre que és una síl·laba àtona es pronuncia com A, però no exactament igual que, com he dit, amb la O, no exactament igual que una A, perquè no diem elles, sinó diem elles. És com si volguessis dir el mateix. Una E, una A en la boca d'una E o una E amb la boca d'una A. O sigui, és una mica estrany, perquè no és ni E ni A, és E. Tinc la boca rodona, com si anés a dir una A, però estic dient una E amb la boca. O sigui, és elles. El que passa és que, clar, jo no el sé exagerar tant com una persona d'aquí, però seria elles. Tinc cara de tonta, ja ho sé, perquè sempre que faig aquest tema és una mica estrany, no? Perquè, clar, ja seria com jo mateixa polir el que encara no he polit, perquè jo les àtones no les faig tan netes, per dir-ho així, no? Però aquesta és l'idea, més o menys, perquè tingueu una mica de nocions de com serien les vocals. Llavors tenim la A, la E, la I, la O i la U. La A sempre oberta quan s'accentua, la E pot ser oberta o tancada, la I sempre tancada, la O oberta o tancada i la U sempre tancada. I tenim la vocal neutra, m'he equivocat, abans he dit àtona, és vocal neutra. I tenim la vocal neutra que ens diu que la E pot sonar com una E i la O com una U, més o menys. Aquestes són les vocals. Ara anem a veure una mica d'exemples molt fàcils. Diré diferents paraules. Les escriuré i llavors el que hauríeu de fer a casa és intentar pronunciar-les vosaltres i arribar a la conclusió de quina, perquè no posaré paraules, o no totes, amb accent, i intentar identificar quina és la vocal neutra i practicar com hauríeu de dir les altres síl·labes que siguin àtones. No us vull agobiar amb aquest tema, però hauríem de veure també el tema que va molt lligat amb aquest, que seria l'accentuació, o sigui, les normes d'accentuació, i així podríem potser entendre una mica més a fons aquest tema, perquè així tindré una mica més clar quan s'accentuen, per què. Bé, en realitat són molt semblants al castellà, amb alguns petits canvis, però no us vull agobiar amb aquest vídeo i ho deixarem pel proper. Mirarem, com he dit, exemples i tenim la paraula cançó. També tenim la paraula cantaràs, teniu la paraula caminar, teniu la paraula obediència, coneixement, encendre, treballar, emocionar, estudiant, arquitecte, advocat. I per últim la paraula obstrucció. El que vull que feu amb aquestes paraules és posar-li la lletra. La lletra que considereu que fa falta. En base al que hem dit, intentar endevinar, sense fer trampes, quina lletra seria. Si és una E, si és una A, si és una U o si és una O, perquè són les que més problemes porten. Llavors, amb això hem acabat aquest vídeo. Espero que us hagi quedat una mica més clar aquest tema i no al contrari i hagi fet un desastre i ara esteu una mica més liats que abans, perquè no és la meva intenció és ajudar-vos, però se'm fa molt difícil explicar aquest tema perquè per mi és complicat i potser jo ho entenc, però
explicar-ho és una altra cosa. Llavors, amb aquest vídeo espero que tingueu una mica més de nocions sobre les vocals, sobre la seva pronunciació, sobre la seva accentuació, no les normes lingüístiques d'accentuació que he dit que farem al proper vídeo. Amb aquest el que vull és que les identifiqueu escoltant-les i així potser podem fer el següent pas. Si creieu que he de tornar a explicar una altra vegada aquest tema, digueu-me, sisplau, als comentaris en què heu dubtat més o què no ha quedat gaire clar. D'acord? I així potser fem tot una mica més a fons, o sigui, que quedi clar, que sigui un tema que quedi polit. D'acord? Llavors, deixeu-me als comentaris si us ha agradat, si heu entès el que he volgut explicar i si teniu dubtes, potser en faig un altre vídeo. I això és tot per avui. Si voleu que faci un altre vídeo d'aquest tema, deixeu-me als comentaris i si us ha agradat també comenteu i si no us ha agradat també comenteu, però comenteu, sisplau. Així que m'acomiado. Adiós, en català, adeu. Hasta la próxima.